Hola, avui els parlarem del nou llibre d'Arturo Padilla anomenat La Tempesta. De la col·lecció Columna Jove i de l'editorial Estrella Polar. Tracta d'una noia anomenada Nara. No suporta la pluja i les tempestes, el pànic la paralisa i l'assetgen imatges d'una terrible experiència d'infantesa. Arran d'aquesta vivència, la seva vida va canviar i, sobretot, la relació amb la seva mare. Amb una actitud agressiva i cruel, projecta cap a ella una ira que no sembla tenir cap justificació. En canvi, a l'institut s'ha convertit en la noia més popular i desitjada per tothom. Però la situació no sempre serà així. És un bon llibre juvenil, és molt sofisticat, i és recomanat per a tots els públics. I fins aquí hem arribat, és un llibre molt bo i a mi, m'ha agradat. Ens veurem en el següent anunci. Adeu. Adeu.